Benvinguts de nou a Escacs de Cafè. Avui us porto una partida de les que fan afició, a la segona divisió catalana. Enfrontament Masnou Figueres, Jordi Bové, Guillem Villalba. Té de tot. Últimament estan fent angleses, ens feien carrocans, doncs ara tornem al carrocan. Trobarem sacrificis de peón, estratègia i un remat espectacular. Una cosa, si és que teniu alguna partida de la Lliga Catalana que digueu és que és molt bona, m'agradaria que sortís en aquest canal, envieu-me-la. Us deixo aquí el meu WhatsApp i també el meu correu electrònic. Mirem la partida. Aquí tenim el nom dels jugadors, Jordi Bové del Masnou en blanques, el tanto que és Elofide, i Guillem Villalba del Figueres B, segona divisió. Surt el blanc en peó de rei, carrocan, ocupa el centre, vol fer un centre clàssic, i llavors això ja ho sabíem, que preguntes en aquest peó aviam què vol fer amb la seva vida, no? Avança, ja han vist alguna partida que s'avançava, llavors sortia l'alfil per aquí, i després es tancava la barraca. El negre té menys espai, l'espai és el número de caselles que domines, llavors si tens un alfil aquí que no fa res, doncs és una molèstia. Però aquesta partida va anar diferent. El que va fer el negre va ser jugar peó endavant, i ara direu, però és perdre un temps, no? Primer ha jugat aquí i després aquí. Sí, però el blanc ha fet exactament el mateix, ha jugat aquí i després aquí. Llavors també havíem vist l'altra vegada que aquest centre s'ha d'atacar, l'ideal seria que, pel negre, que aquests peons blancs desapareguessin, llavors tindria dos peons centrals, dominaria les caselles del centre, una cosa que a vegades no tenim en compte, que el centre és el més important. Penseu en el futbol, quan diuen que el partit està trencat és que el centre del camp no funciona i les pilotes van d'una banda a l'altra. Doncs aquí exactament igual. Llavors, això normalment es fa més tard d'atacar la base, que és aquesta, però en aquest cas és molt més ràpid. Ja ho veureu, és entretingut així. Llavors, el blanc va defensar, ara direu, bueno, si la base estava aquí, ara la base va fins aquí al final, no? Bueno, sí, pot ser, però no hi arribem, no? Llavors, juga el negre, continua atacant el peó aquest, el defensa, i ara una cosa, no? Que dius, i si me'n menjaven el peó abans? Bueno, sempre hi havia aquest escac al rei abans de jugar C3 i dama pren, no? És una mica barat, trobareu partides que ja juga directament cavall C6 atacant el peonet aquest, no? La idea és que tots dos peons blancs desapareguin del centre, pel negre, no? El blanc no, el blanc els vol mantenir. Llavors, com ara el peó aquest està defensat, ara sí que es pot menjar aquí i no tenim aquelles ni jugades d'aquestes, perquè en juguen B4 ni res d'això. Per tant, el que va fer el negre va ser liquidar la tensió central. I ara dius, i ara com ataques la base? Ara sí que es veu clar que la base és a D4. Doncs en peces, és l'única manera que hi ha, no? Llavors, ara surt l'alfil, però fixem-nos la diferència, no? Quan amb aquelles variants que havíem vist, també amb el peó avançat, l'alfil jugava aquí i disparava al vent. Però ara té una funció, ara de fet està amenaçant que hi hagi peons doblats, no? La dama està defensant el cavall i també està defensant el peó. Llavors, el que va fer el blanc va ser fer el mateix, clavar aquest peó. Jo, parlant amb gent que juga a carrocan, aquestes variants no els agraden gent amb negres, precisament per aquesta clavada, no? Però ja veurem, en aquesta partida, també serà instructiu per això, què fer amb aquesta clavada, no? Que menja? Bueno, tenim com a negres la parella d'alfils, i us podés poc, no? Perquè et queda el peó aquest negre endarrerit, aquí darrere, i què, no? Bueno, aquest peó anirà aquí davant per precisament atacar la base, no? O sigui, el blanc ajudaria. Llavors, el negre aquí tanca la barraca, l'alfil aquest sovint es canvia per lo primer que es troba, de moment no, de moment té una feina, que és clavar. Llavors, s'enroca el blanc. Aquí hi ha una cosa curiosa, tant el blanc com el negre, tots dos han jugat els dos peons centrals, i un alfil i un cavall. Però l'alfil i el cavall del blanc és el flanc de rei, per això s'ha pogut enrocar, però l'alfil i el cavall del negre és el flanc de dama i no es pot enrocar. Això també hi ha gent que li fa por. El rei en el centre és un perill. Però, en aquest cas, com el centre està tancat, doncs no hi ha atacs directes. El rei pot estar una estona més en el mig. No gaire, però sí que hi pot estar, no? Llavors, aquí el negre va jugar cavall a 7, que també a molts us farà mal d'ulls,
perquè dius, bueno, i l'alfil què? No? I què és, per defensar l'altre cavall? No, el cavall ve aquí precisament per atacar la base, el que havíem dit, no? En comptes de peons, atacarem amb peces la base d'aquest centre blanc. Alfil A3, clar, és això, no? El blanc aspira a que la dama blanca no es quedi aquí sempre defensant el cavall. Per tant, cavall aquí seria l'opció i alliberes la dama, que pot venir fins aquí, no? Però llavors quedaria l'alfil aquí amagat, per això el treu ara mateix, no? Veurem com la diferència que hi haurà entre aquest alfil a E3 i aquest alfil d'aquí. Una diferència curiosa, de fet ja ho veieu, no? Aquest alfil està gairebé ensumant el cul del seu propi peó, no té diagonal aquí, no? És com un peó gran. Llavors, el negre va jugar cavall F5, això ja ataques aquí, de fet està prou defensat de moment, i també està atacant l'alfil. Es menja aquest alfil o no es menja? De moment poder no cal, no? Perquè aquest alfil quina feina fa? Ja hem dit, fa de germà gran, per tant, de moment no el mengem. És millor aquest cavall que ataca que no pas aquest alfil que defensa. Llavors, ara sí que surt el cavall i alfil A7. I allò que us deia, no? Fixeu-vos, l'alfil aquest que no veu el flanc de dama, perquè el peó l'estorba, sí que vigila una mica el flanc de rei, però en canvi aquest alfil vigila a totes dues bandes. No? Tot i que sembla que estigui passiu a E7, no, ho controla tot. Llavors, el blanc va jugar a torre C1, bàsic, no? Aviam si guanya un peó. Curiosament, això s'havia jugat fins aquí, i el que m'ha fet gràcia és que si us fixeu en el nom del jugador blanc, que es diu Bové, doncs ho havia jugat un MI que es diu Boyer, només canvia una lletra, no? No sé si és una tendència que tenen els que es diuen així de jugar això, no? Llavors, en aquella partida, que me l'he mirat perquè era interessant també, el negre es va enrocar, és a dir, que va donar el peó. A canvi de què? Això ens interessa per entendre també aquesta partida. A canvi de tenir la parella d'alfils. I el peó aquest de menys, o sigui, el que farà serà dama B6, atacant el peó una altra vegada, però també atacant el flanc de dama, i amb la parella d'alfils. En aquest cas, la jugada nova la fa en Guillem Villalba, que és torre C8, ben lògica, no hi ha cap càstig amb això, no? Defensa el peonet, ja hem vist abans, no? Que si menja i menja no passa res, que hi hagi un peó aquí perquè es projectarà cap endavant atacant al centre. Juga el blanc i va jugar H3. Potser això, si jugàvem blanc, es dius, què faríem aquí, no? H3 ja està bé, no? Potser també es podia fer dama A4, no? Amb aquesta pressió aquí, que és temporal perquè el negre s'enroca i adiós. I si és que el blanc guanyés un peó en tota aquesta maniobra, ja hem vist que en aquella partida de referència, que no us l'he ensenyat, però sé que l'he mirat, amb un peó més es pot jugar. Aquella partida va acabar en taules. Llavors, mengem o no mengem? No cal, no? Al tirar enrere direu, no, si juga G4, que de fet és el que va fer, no? G4 tocant alfil i cavall i hem perdut peça. Bueno, molt fàcil, que no és veritat, cavall pren i peó pren. Llavors, aquí, i alfil aquí. Què ha passat? Ha canviat tota l'estructura de peons, però ara el rei blanc, està molt desprotegit. Totes les caselles negres són dèbils, per exemple, no? Això és fàcil d'atacar en principi, tot i que els drames venen per l'altra banda, per el flanc de dama. És allò que quan el centre està tancat, la tensió passa als flancs, no? I normalment un escull un flanc i l'altre escull l'altre flanc, no? Ara veurem, faig un spoiler, que tots dos aniran en el mateix flanc, el flanc de dama. D'entrada, dama A4. Dama B6, també defensant aquí, i torre C3. Això ja és una jugada dubtosa per la màquina, de fet té la seva lògica, no? Jugar a la torre per darrere i seguir pressionant aquest cavall. El que passa és que, clar, un cop s'enroca el negre, que és la jugada que farà, això perd una mica de sentit. Per això, el que preferia la màquina és jugar a cavall B3, això també ho estem mirant, reculem, i així ho mirarem millor. De fet, aquest cavall, curiosament, també està clavat d'aquella manera, no? Fixeu-vos que la dama està a la mateixa diagonal del rei, i llavors, quan et desfacis de la clavada, i si aquest cavall es mou, que és el que deia, si està clavat, doncs hi ha un cavall pren, peó per cavall, dama per peó escac i dama per cavall, no? Aquelles coses que ja les has de començar a mirar perquè comença a haver
temes tàctics, no? Com per exemple aquest, no? Bueno, hem fet això, torre C3, aquesta era la bona, torre C3, amb aquesta idea, el negre s'enroca, i ara sí que ho liquida tot perquè el blanc va veure que guanyava un peó, però no pas aquest de C6, com hem vist, ara torre per C6, sinó amb torre B3. Quin peó guanya? Doncs aquest d'aquí. En aquell cas era l'altre peó, però jo no sé si en Guillem Villalba coneixia aquella partida, bueno, ja és un molt bon jugador, de fet ha guanyat, em sembla que 80 punts d'Elo, només jugant a segona divisió, perquè quan el blanc es menja aquest peó, després de torre B8 poder es farà mal d'ulls també, no? Tenir una torre passiva, però ja veureu com aviat es veurà que aquesta dama no està gens bé aquí, és a dir, ha anat a pescar on no havia d'anar. Això s'ha escapat. Bé, estem en torre B8 i ara el blanc juga torre C3, perquè, esclar, una de les coses que havia aconseguit el negre era el control de tota aquesta diagonal. L'alfil és intocable, bueno, de fet sí que això ara es pot jugar, abans quan la dama estava aquí no, i peó endavant. És important això, perquè una de les compensacions que tindrà el negre és precisament tenir la parella d'alfils. Llavors va menjar aquí, peó pren, no es pot menjar perquè la dama s'ha defensat la torre, però aquí hi ha una maniobra d'aquelles que dius, bueno, amb aquesta maniobra almenys has de guanyar la partida, no? La maniobra és molt maca, no? Aquest alfil que hem dit que aquí, de fet ja havia fet la feina, ve fins aquí, toca la torre ve a C1, aquí no pot anar, ja li agradaria, i llavors alfil A6. No? La dama està atrapada, la dama blanca. Sí que no la pots guanyar, però com s'ho farà per marxar d'aquí? Això ho havíem vist també en una altra partida, em sembla que era l'última que vaig ensenyar, com la dama blanca havia quedat arraconada i llavors la dama negra se'n va a l'altra banda. I és tot poderosa. Encara que visualment vegis les dues dames, n'hi ha una que no funciona, no? Com ho farà aquesta dama per marxar d'aquí? Spoiler, no marxarà mai d'aquí. El blanc recol·loca la torre a B1, aquí hi ha 3 peces que defensen aquest peonet, sí, és cert que el negre té un peó de més, però esclar, un peó de més a canvi de tenir la dama tancada, a canvi de tenir el rei força despullat, a canvi de tenir 2 cavalls així que no saps cap on aniran. Llavors el blanc va jugar a torre B3, ha fet una jugada lògica també, ara sí que el negre ja podia menjar aquí, i aquí és molt curiós, ho he seguit amb la màquina també, perquè troba un pla, que és d'aquests plans que costen de trobar, no? El pla seria alfil aquí, amb idea de venir amb alfil aquí i després alfil pren, no? Són diverses jugades, la màquina ja sabeu, no? Si la deixeu rumiar al final diu, bueno, poder no menjo el peó. Bueno, el pla està bé, no? Un altre pla, que és el que va fer el negre, és vigilar el rei. És que sempre hem de vigilar el rei. Això és el pecat que va fer el blanc. Vigilar el rei, llavors el que proposava era jugar H6, donar una mica de respir. H6 segurament té la seva lògica en el sentit de que el blanc no pugui jugar G5 i que aquest alfil no pugui jugar per aquí, perquè aquí hi ha una diagonal molt maca, no? I a prop del rei. I hem dit que eren les caselles negres les que estaven dèbils. Bueno, podria també les blanques, no? El que va fer en Guillem va ser jugar G6, de fet la idea és la mateixa, tenir espai pel rei, i de fet no es notarà durant la partida si era H6 o G6, no? Això és una cosa de la màquina. Aquí ja ve l'error del blanc, que de fet té la seva lògica, és a dir, va jugar cavall B1 i és defensar el peó i alliberes la torre. Però esclar, el gran drama és la dama, que no pot sortir. Si alliberes la torre, què vols fer? Per exemple, la torre aquí i torre pren. Bueno, donar la qualitat per un peó. Bueno, potser sí que amb el dades seria una solució, no? I que el negre no tingués la parella d'alfils, jugant a inferioritat i veure si surt un final d'aquests que es poden defensar. Però quin és el gran problema de cavall B1, a part de la passivitat del cavall? Doncs que fins ara la dama, és a dir, no podia anar al flanc de rei, això està defensat, i això també estava defensat, però ara ja no. En dama C4, ara ja ningú t'impedeix que entris cap aquí, no? Bueno, potser hi havia un torre B2, no, però ningú impedeix, i llavors cau també el peó D3, no? També podeu dir que no hi ha prou peces negres en el flanc de rei blanc com per guanyar la partida. Ja ho veurem.
juga a cavall aquí, i això ja sé que és un error, és a dir, que el blanc no era conscient del perill que s'acostava, no? Sinó el que hagués fet seria jugar amb l'altre cavall, no? Reconèixer que t'has equivocat i almenys tenir més peces que defensin el rei. Fixeu-vos aquest alfil amb aquella maniobra que també juga, no? Almenys treu aquesta casella en el rei i també aquesta, no? Sí, juga, i a més defensa aquí, no? Després de cavall aquí, la dama ja entra, de fet, aquí veieu -8, però si deixeu rumiar la màquina ja troba un mat amb 25. De fet, jo tenia en Guillem al costat, de fet, algunes fases de la partida les vaig estar mirant, i en Guillem em sembla que ja estava comptant 17, 18, 19, 20... No, massa jugades, no? Però que entri la dama a casa teva en una posició com aquesta i que l'altra dama estigui aquí completament sense joc, ja convida a pensar que el mat és molt a prop, no? Llavors, el blanc, no sé si va rumiar molt o no, però va jugar torre per B7, que té la seva punxa, malgrat el que digui la valoració, no? Per això ho has de trobar en partida. Perquè després d'alfil pren i dama pren es toca a la torre i també es toca a l'alfil, llavors només hi hauria torre 8, i, bueno, la gràcia és que aquesta dama aquí no faci prou mal, no? O sigui, la dama sola no pot fer mat, no? O sigui que era un intent, de fet, graciós, no? En Guillem, com si sentís ploure, va jugar a escac al rei. Quines n'hi ha? Per exemple, aquesta no, perquè hi ha l'alfil aquí. Va jugar rei G2. Llavors, després de fer dama aquí la màquina ja compta un mat amb 22, el que passa que li he de deixar poder 20 minuts rumiant, no? I ara això no hi és, no? Què va veure el blanc? Doncs que, bueno, si no va menjant aquí, doncs el problema és aquest d'aquí, no? Que de fet ja ho havíem vist abans, i aquí sí que es controlen moltes caselles, aquest alfil també, vull dir que no cal menjar aquí si pots fer mat al rei. Llavors, potser per això, el blanc va avançar al rei, no? Comptant, mira, així impedeixo que l'alfil s'incorpori, no? Me'l menjo i s'ha acabat, no? Llavors, què és el que va fer el negre aquí? Perquè ara tenim mat a 4. No? Doncs fer-ho, igualment fer-ho. Alfil aquí escac, un remat espectacular. Si només hi ha una casella pel rei, que és aquesta, llavors peu endavant és mat. De fet, ara no sé si va plegar aquí després de menjar o just amb aquesta jugada, però quina es pot fer, no? Escac el rei, no pot tornar a casa, només n'hi ha una, que és aquesta, escac el rei un altre cop, rei pren i dama aquí, mat. És ben parit, no?, que el rei blanc vingui a morir allà a casa del rei negre, mentre tot això d'aquí del flanc de dama dius, va, això no serveix per res. Espero que us hagi agradat, a mi m'ha agradat molt aquesta partida, no sé si l'he comentada bé, potser en Guillem ho hagués fet millor. Això sí, recordeu, si teniu alguna partida bona de la Lliga Catalana i voleu que la comenti, envieu-me-la. Moltes gràcies. Adeu.